compartir aquí unes experiències i reflexions des d'un punt de vist, en aquest context més jurídic, potser una mica exòtiques. També voldria dir d'entrada que jo sóc aquí la cara visible per aquesta feina des d'Exil i en aquest context treballem, col·laborem estretament amb SICAR, però l'Ariadna Núño, que està asseguda allà, és la psicòloga que fa la gran part de la feina clínica, efectivament. Jo, com estic mig jubilat, tinc més temps per preparar aquestes coses. Doncs qui som? Exil és una entitat relativament petita que té una vida de potser 15 anys ara. El xilè Jorge Barudi és neuropsiquiatre i la va fundar després d'haver fundat una entitat amb el mateix nom a Brussel·les molts anys abans, després del seu exili des de Xile. La gran majoria som persones immigrades, no tots, però la gran majoria, i quasi tots treballem en temps parcial, vist que la precarietat financera en aquestes entitats és l'estat normal. Hi ha una, com veieu, psicòlegs molts, hi ha uns quants psiquiatres, la Letícia Medeiros, que ara fa la gran part de la feina psiquiàtrica, jo m'he retirat una mica, i tenim la sort també de comptar, quan tenim diners, amb terapeutes d'abordatges no primordialment verbals, com art-teràpia o teràpia dansa-moviment, etc. I tenim, evidentment, una part de coordinació i recerca de fons que és molt, molt important per la supervivència que es guanya de dia a dia. Què tenim? Això aquí, potser en aquest context menys important, una sèrie de teories que ens són importants per la nostra feina clínica, la resiliència, teoria del vincle, es treballa molt també amb famílies i nens, hi ha dos sectors, un és adolescents i nens i l'altre és adults. L'Ariadna i jo, i per aquest tema aquí, som del sector adult. La teràpia sistèmica familiar i, evidentment, en els últims anys ha sortit moltes aportacions des de la part neurobiològica i específicament la neurobiologia del trauma. Aquí potser que agafo la pilota que m'ha xutat l'Anna amb aquesta pregunta que què passa amb la memòria i amb les memòries traumàtiques, i sabem que les memòries traumàtiques en el cervell es treballen d'una manera molt diferent, així que quan és realment una memòria molt traumàtica, i és això que els sol·licitants d'asil haurien de parlar-ne, i parlar-ne en detall, i més d'una vegada, i sense mai, mai, mai contradir-se. Això, en principi, és una contradicció, és una cosa totalment impossible, perquè quan veritablement és traumàtica, la memòria està dissociada o està partida en moltes anècdotes, i justament no hi ha un relat que té sentit, un relat cronològic. Quan es pot elaborar un relat cronològic i que es pot narrar, la meitat de la feina terapèutica normalment ja està feta. Això només per a aquest tema. Què fem? La feina que aquí és el centre d'interès és la col·laboració amb l'entitat SICAR per dones víctimes de tràfic de persones, que és una part, no petita, però és una part de la nostra feina. Hi ha una varietat de projectes que tenim, de temes de treball que tenim, tant atenció a nens i nenes del sector aquest, o grups de parentalitat, que és per mi una de les feines més valuoses i més importants, que s'hauria de multiplicar per 100. La feina que estava al centre i a l'inici de l'entitat, l'atenció a persones refugiades sol·licitants d'asil Després, específicament també en col·laboració amb l'ICD, atenció a dones víctimes de violència masclista o intervencions en situacions d'impacte, ja sovint en el context de les formes més greus de la violència masclista, d'assassinats de dones, que també és a càrrec, sobretot, de l'Ariadna. I després, justament, aquesta atenció a les dones que són víctimes de tràfic de persones. En general, ens orientem amb tota la nostra població, una mica totes les persones amb traumes greus, una mica amb aquesta dinàmica que intentem treballar, que la persona pugui arribar de l'estat de l'esquerra sentint-se culpable, sovint, fins a un ésser viu en el sentit de refer-se com un individu de plena dignitat i de plens drets. I això passa també per la fase de poder reconèixer d'haver estat victimitzat, d'haver sigut una víctima de persones, una víctima de mecanismes, de processos, etc. Aquest pas sembla que sigui evident, no ho és, i en aquest context encara ho és menys, perquè moltes coses que s'han de poder afirmar cap a fora, primer s'hauria de poder afirmar cap a dins, davant de si mateix, i moltes coses que produeixen molta vergonya són molt difícils de reconèixer davant de si mateix. I després, aquesta terminologia que segurament ja l'heu vista, que s'ha intentat parlar molt menys de supervivents últimament que de víctimes, perquè no es vol que la persona es fixi en la posició de víctima o que sigui vista únicament com a víctima, però sobretot aquesta part que la teoria de la resiliència hi posa l'accent, la seva força d'haver sobreviscut situacions de vegades que són difícils d'imaginar, que són difícils que tots nosaltres, i sobretot les persones que han passat per aquestes situacions, que prefereixen no recordar, que prefereixen no imaginar-se, que preferim perquè les emocions que estan vinculades a aquestes situacions d'impotència extrema, de temor extrem, de terror, de por de mort, etc., aquestes emocions són altament desagradables i naturalment evitem, i tots intentem evitar de sentir aquestes coses. Doncs això seria una mica el recorregut que intentem ajudar a facilitar amb tota la nostra clientela. Ara voldria parlar una mica què és específic, que potser que és una mica diferent a treball amb refugiats, amb víctimes de guerra, víctimes de tortura, en aquest context específic de dones que han sigut víctimes de tràfic de persones. Doncs una de les primeres coses és restablir objectius, restablir la dignitat de la persona. I dignitat, abans potser que s'hauria de dir individualitat, perquè tot procés de traumatització voluntària, intencionada, com la tortura, com l'explotació de dones, intenta en principi d'objectivar la persona, de treure-li la seva individualitat i de fer-li un pur objecte. I d'això s'ha d'anar cap a l'altra banda, s'ha de dir l'autonomia, la individualitat, la dignitat són temes absolutament primordials i davant de tot tipus de reflexions clíniques en el sentit més biomèdic o de simptomatologia. En aquest col·lectiu és particularment difícil reconèixer-se com a víctima. Això sí que veiem que és un obstacle molt més gran que amb altres persones, perquè els mecanismes que han dut en aquest estat produeix molta estigmatització social, produeixen molts sentiments de culpa, sentiments de vergonya, i tot això ho fa més difícil de poder reconèixer davant de si mateix. La situació emocional, com he dit, hi ha aquests sentiments que el que volen és oblidar, posar a ignorar, i el treball psicològic sense pensar, sense poder recordar, sense poder reconèixer, és complicadíssim, perquè ens quedem bloquejats en l'estat d'evitació, i aquest posa uns límits extremadament estrets. El que és un problema també major, que en comparació amb refugiats polítics, dels clàssics, dels antics, que ja no veiem tants, quan arriben al país que els acull, normalment la part del perill extern ja és en el passat. Aquí no. Les xarxes són presents, el perill és present, i el perill en moltes formes i intimidacions i amenaces pot continuar, i això complica moltíssim aquesta feina. El context familiar, com ja s'ha dit aquí, és una altra cosa molt important, molt important, perquè la major part d'aquestes dones haurien de poder enviar diners a la seva família. Estan sota pressió, i la família, no sempre, però de vegades, també pot ser còmplice i pot exercir una gran pressió, o pot fins i tot haver facilitat la situació d'explotació i de tràfic. I d'altra banda, la família i els familiars, els nens, tota la família poden estar en una situació d'hostatges. Hem parlat de Nigèria. Allà la presència i el poder d'aquestes xarxes és enorme, i la por de les dones que estan aquí és més que comprensible i justificada, que tenen molts motius per no posar-se en contra de les xarxes. Una altra cosa que veiem, que potser una etapa una mica més endavant, que no és fàcil explicar als propis familiars i sobretot als fills que ha passat, d'estar forçat a exercir la prostitució. Evidentment és una cosa dificilíssima. Què puc dir? Com puc dir? Què té sentit? Amb això intentem d'ajudar una mica. El model habitual, ho passo molt ràpidament, doncs evidentment treballem a nivell individual, però certes coses van molt millor a nivell grupal, sobretot quan es tracta, i aquí un altre cop, aquí és més complicat, però sobretot quan es tracta de descobrir mútuament les forces, els recursos, les capacitats que tenen totes les dones. La part mèdica és relativament modesta, però moltes vegades també que el metge o el psiquiatre o la psiquiatra poden tenir una funció de mediadors, perquè la comunicació en el món mèdic no sempre és la millor, i sovint s'ha d'explicar moltes coses, i s'ha de crear una representació del cos, s'ha de crear una representació de què pot ser una malaltia. El treball aquí, el treball, intervenció social, tot això aquí normalment ja ho tenim delegat a la entitat SICAR. El que normalment intentem és ajudar a les dones que puguin reconstruir una xarxa, o construir per primera vegada, perquè quan venen no en tenen, d'amics no en tenen, de persones solidàries, i això passa per l'obstacle de la confiança. La confiança es destrueix amb aquests processos d'una manera radical i algunes vegades definitiva, que ja no és possible confiar en ningú, en cap ésser humà o de manera extremadament selectiva. I, evidentment, això es veu per recrear una xarxa, per recrear amistats, per confiar en entitats humanes és un repte molt difícil. Molt curt, però potser ja veig el temps, em sembla que s'està acabant. Un gran problema tenim també amb l'abordatge, això és molt banal, però potser que no tothom ho coneix, però l'abordatge psicològic és un invent del món occidental dels últims, que diguem, 100 anys. I en moltes cultures, evidentment, tot que té a veure amb psiquiatria, psicologia, vol dir que és la malaltia dels altres, d'aquests que estan exclosos, marginats, els bojos, que en totes les cultures es troben maneres de tractar amb la bogeria, però és una cosa que fa molta por. I intentem posar-lo tan lluny com possible. I normalment les persones boges estan excloïdes de la... I, evidentment, allà tenim una feina enorme d'explicar del que volem, del que som, del que podem fer i del que no. I això, segons la cultura d'origen, ens pot posar uns reptes importants. Jo crec que ho deixo aquí, no puc fer més que una pinzellada, però he intentat mostrar que és una feina que hi ha moltíssima necessitat, hi ha moltíssim sentit de fer-la, hi ha relativament pocs o molt pocs recursos per fer-la i és relativament complexa. Moltes gràcies.